El concurs fotogràfic de la Festa Major del Prat, l'anomenat Clic Prat, ha arribat a la seva 17a edició fent un recull de les millors instantànies que ha deixat la ciutadania sobre aquesta celebració. El Centre Cívic Jardins de la Pau, junt amb l'Agrupació Fotogràfica del Prat, ha exposat una selecció de les fotografies millor valorades de les més de 200 presentades. Hem tingut prop d'uns 70 participants i més de 200 imatges. La participació es manté bastant i bueno, molt contents perquè la qualitat cada vegada és millor, diria. Com a novetat, els i les participants han hagut de presentar les seves fotografies exclusivament publicant-les a través d'Instagram amb el hashtag ClicPrat. A més, enguany els premis s'han dividit en tres categories. Un per la millor fotografia, un altre per la imatge més potablava i el darrer ha estat dirigit a la instantània més original. Aquest any, directament, totes les tres modalitats que teníem al concurs s'han fet a través d'Instagram, que abans encara hi havia una part de la convocatòria que era amb fotografies fetes amb càmera rèflex, que aquesta cada vegada era més minoritària la participació, i aquest any ja directament les hem fet totes a través d'Instagram, amb tres categories, la millor fotografia i dues categories noves, que eren la foto més original i la fotografia més pota blava. Aquestes han sigut novetats d'aquest any. Un concurs que té l'objectiu de promoure la fotografia i veure com viu la ciutadania a la Festa Major del Prat. L'exposició es pot visitar fins al proper 22 de novembre al Centre Cívic Jardins de la Pau.